La grip en nens és una malaltia vírica, com igual que els adults, i passa igual que qualsevol altre dels refredats múltiples que tenen els nens durant la seva primera infància. Sí que és una malaltia que dura una mica més que les altres, la febre pot durar fins a 5 dies sense cap problema, i el que hem de tenir en compte és sobretot millorar les mesures de confort que millorin la seva vida. És important que els donem antitèrmics o analgèsics per millorar el seu estat general. Oferir molts líquids. Els líquids fan que el moc sigui més líquid també, se'n passi molt millor, surti amb molta més facilitat i estiguin molt més tranquils. A l'hora d'anar a dormir, sobretot netejar aquests mocs, incorporar una miqueta el capçal del llit fa que els nens respirin millor i estiguin més tranquils i puguin dormir millor tota la nit. Si aquest procés dura més de 3 dies, la febre no baixa, o notem que després de donar-li l'analgèsic el seu estat general no millora, continua molt decaigut, és quan hauríem de demanar consulta amb el seu pediatre o la seva infermera de pediatria. A més, si notem que aquest nen té sensació d'ofec, que se li enfonsen molt les costelles a l'hora de respirar, podem pensar que està fent qualsevol tipus de crisi respiratòria. És important que el vigilem i que el portem perquè el visitin el més aviat possible. Després, en nens de menys de 3 mesos amb febre, és important que sempre que vagin a visitar-se, perquè s'han de descartar altres tipus de malalties que no pas la grip, que són més importants. Hem de mirar que el nen no tingui taques a la pell, que no faci taques vermelles o morats sense cops aparents, i que quan apretem la pell aquestes taques no desapareixen. La tos no és cap malaltia, encara que és un motiu de consulta molt habitual. La tos és un mecanisme de defensa que té el propi organisme contra els mocs que estan dificultant aquesta respiració. La tos fa que mobilitzem amb més facilitat els mocs i així fa que surtin i alliberin les vies aèries i l'aire entri millor.